esperem. I esperem. I finalment, davant nostre, apareix una petita llum que es va fent més i més gran fins que adopta la forma d'una porta. Per fi ho hem aconseguit! L'Àngel s'acosta a la porta lentament, amb compte de no fer cap soroll. L'obre i una llum blanca ho envaeix tot. Per uns moments estic encegada, però ben aviat els meus ulls s'acostumen. I el que veig a l'altra banda de la porta és meravellós. L'Àngel fa unes passes i travessa el llindar, penetrant el regne del silenci. L'Àngel ja és a casa i allà revifa. La seva cara s'omple de color. I em somriu. Papa! Papa! Què hi fas aquí? Júlia, on t'amagues? La veu del pare sona molt trista. Tan trista que se'm trenca el cor. Però jo vull anar amb tu! Què vols dir que ara no és el meu moment? Però l'Àngel no em respon. S'endinsa més i més dins del seu món. No! Àngel! No! No em deixis sola. L'Àngel em diu que no estaré mai sola. Em saluda amb la mà. I la porta del regne del silenci es tanca darrere seu. I jo torno a ser a la meva habitació. Surto a la sala i allà em trobo els pares que fan un bot quan em veuen. Júlia, d'on surts? Em pregunten. Fa dies que et busquem. Dies? Però si només he estat fora unes hores. El papa corre a abraçar-me i em diu, em pensava que t'havíem perdut. I mentre m'abraça, m'adono que no calia que l'Àngel i jo anéssim enlloc a buscar el silenci absolut. Quan dues persones que s'estimen s'abracen, tot desapareix al seu voltant. Res més no existeix i el silenci s'omple amb coses que no cal dir. Esclar que tot canvia quan els explico el que m'ha passat, que l'Àngel ha aturat el temps, que m'ha portat al pol sud i a sota el mar i a l'espai exterior. Els pares no em creuen, es pensen que m'ho invento tot i cada cop estan més enfadats. I esclar, m'acaben castigant. No és just, crido, però ells m'envien de pet a l'habitació. I quan tanco la porta darrere meu, em sembla que alguna cosa es mou al meu costat. Com si algú més fos amb mi. I jo somric, perquè sé que acaba de passar un àngel. El meu àngel.
companya Mariona Vila, que és la compositora d'aquesta cantata, que li demanem que ens pugui fer companyia a l'escenari, sisplau. Comencem pels músics. Avui tenim al piano Lluís Vidal, els teclats de guitarra Narcís Vidal, el contrabaix Benat Llovic, el violoncel Marc Carruarda, el violí Carlota Margós, el clarinet Juana Cardona, la flauta Carme Rofat, la percussió Àngel Pereira, la cantant i interpretant el paper de Júlia hem tingut la Laia Frigoler, de ballarí i també coreògraf de la dansa hem tingut el Ferran Carvajal, a la direcció escènica Ignasi Tomàs, la direcció musical Josep Prats, i ara direm també el nom de cada escola i de cadascun dels mestres de música que han cantat avui. Avui tenim l'escola Abat Oliva de Cornellà de Llobregat amb Maribel Castro. L'escola Doctor Ceders del Picat a Moixuà Fraile. L'escola Estel de Molins de Rei amb Laia Company. L'escola Federació Gran Cor de Santa Coloma de Gramenet amb Núria Joanet.